Bastidor expansible amb falques i bordó. En aquest vídeo durem a terme el muntatge d'un bastidor de fusta, adequat per a llenç. També indicarem com podem rematar-ho afegint falques i un bordó. Aquest sistema pretén assegurar la qualitat i la seguretat. Per aconseguir els objectius, seguirem aquests passos. El suport o estructura en la qual s'adhereix la pintura integra l'element estructural de major importància, perquè si ens falla, l'obra no podrà resistir. Entre les seues qualitats necessàries cal destacar: en funció de les necessitats tècniques i estètiques, bàsicament en pintura utilitzem dues classes fonamentals de suport. El rígid té l'avantatge de la seva resistència, mentre que el flexible és desmuntable i molt més lleuger. Tenim exemples molt emblemàtics de la utilització del suport rígid, des de l'antiguitat, entre els segles I i IV i fins al segle XV avançat. Durant el segle XV, l'obertura comercial al Mediterrani, per a facilitar el trasllat de les obres, basa els seus avançaments en la utilització dels llenços com a suport nou i en el desenvolupament d'una pintura més flexible. El suport rígid va deixar pas al nou material tèxtil, donant-li un gran protagonisme, encara que el seu ús va continuar fins havent entrat el segle XVI. Molt adequat per a la pintura a l'oli, l'èxit que va tenir a Venècia s'explica també en gran manera per la seva major resistència a la humitat. A més, permetia formats molt majors que la taula i per tant un augment de la llibertat i maniobrabilitat, ja que a més les teles podien ser enrotllades i traslladades fàcilment. Un bastidor és l'armadura, generalment de llistons de fusta, en el qual es fixa el llenç. Essencialment té la funció de subjectar la tela, mantenir-la rígida i ben tibada a conveniència del pintor. Existeixen dos tipus de bastidor, els fixos i els regulables o expansibles. Els fixos estan assemblats a mitja fusta o a baix. Els llistons es mantenen units amb fermesa mitjançant cua i claus. Els bastidors expansibles representen unions que es poden desmuntar totalment o bé obrir i tancar mitjançant falques. Aquest tipus és l'adequat en el muntatge d'un suport flexible. Dels bastidors expansibles, el millor sistema és l'espanyol, que presenta els llistons units a caixa i espiga en un angle de 90 graus. En altres models, com el francès o el belga, l'assemble és de 45 graus. Avui són fabricats fonamentalment de fusta de pi, sempre curada, vaporitzada i amb tractaments antiparasitaris. Doncs la patologia més habitual que pot afectar enormement la tela és la presència de xilòfags. La capacitat d'expandir-se el bastidor mitjançant falques és necessària pels moviments de contracció i distensió que tenen les teles, segons el nivell d'humitat o els canvis bruscos. Per això aquesta funció és tan important. Una altra de les alteracions que s'observa a vegades són les marques en la tela i en la pintura per la presència de llistons i travesseres, causades possiblement pels canvis d'humitat i la pressió que s'efectua en les eines de pintar. Per evitar el contacte amb la tela, els llistons habitualment solen anar rebaixats en la seva part interna, de manera que l'externa s'obrisca una mica. Un altre sistema per evitar que la tela es marque o pegue, a més d'augmentar el gruix i millorar la presència i l'acabat professional del bastidor, és la incorporació d'una moldura arrodonida que es coneix com a bordó redó. Amb la finalitat de normalitzar les mesures de llarg i ample de cada bastidor, existeix una numeració internacional en què un bastidor és del número 10, 12, 30, 50, etc. A partir del número 40, els bastidors han de portar un travesser de reforç. Per a cada número hi ha 3 formats de bastidors que reben els noms de figura, paisatge i marina, denominacions que obeeixen a una norma tradicional. La mesura d'un costat és constant en els 3 formats mentre que l'altre va disminuint. Per a realitzar aquesta pràctica necessitarem serra de biaixos, clavadora pneumàtica, massa de nylon, martell, pinces o sargents, alicats, escata, bastidor expansible de 100 x 81 cm amb travesser, falques, llistons de vidre de 1,5 cm, cola i claus. En realitzar aquestes operacions hem de ser prudents per a evitar els riscos assenyalats. Per això és indicat disposar dels següents equips de protecció individual. Per normativa de prevenció, la trossejadora ha de manejar-la exclusivament el tècnic responsable.
Per a manipular la serra es necessita calçat i ulleres de protecció i protecció auditiva, obligatòria per damunt dels 87 decibels de nivell continu equivalent o amb pics superiors a 140 decibels. Per a la resta d'operacions es recomanen usar ulleres de protecció bilateral i guants de protecció adequada davant riscos mecànics. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. És convenient portar arreplegat el cabell. A continuació indicarem els passos a seguir en el muntatge d'un bastidor expansible de fusta, amb falques i bordó adequat per a timbat de llenç. Utilitzarem un bastidor de mesura estàndard de 100 x 81 x 2 cm amb travessa. A aquest bastidor comprat li afegirem un bordó redó de 1,5 cm tallat a mesura en angle de 45 graus. Prepararem els materials observant el seu estat general. Presentem bastidor amb els 4 llistons. La travessa i o creuera resultarà necessària per a dimensions iguals o superiors al metre. Muntem el bastidor revisant les seues dimensions i el bon encaix de les peces. Encarant les unions, amb la massa de niló golpegem alternant les unions, fent que vagin encaixant alhora. No s'ha d'insistir en una unió per a no forçar les següents, ha de fer-se gradualment, o podríem trencar alguna espiga. Quan el que es necessita és desmuntar-ho, es fa exactament igual, a poc, però aquesta vegada colpejant el costat en sentit contrari en la unió, per alliberar l'espiga. Una vegada muntat el bastidor, tallarem a mesura els llistons de vidre que ens serviran de bordó, per a col·locar-los sobre els llistons del bastidor, en angle de 45 graus o baix, 2 de 100 cm de longitud i 2 de 81 cm. És important assegurar-se de la posició del llistó per a no equivocar-se en els talls. Primer tallarem a l'extrem, llevant el menys possible i després tornarem a mesurar sobre el bastidor, comprovant la mesura i posició per a fer el segon tall. El mateix farem amb els 4 llistons de vidre del bordó redó. Ara cal subjectar el bordó al bastidor, mitjançant cola i claus sense arribar mai a encolar ni clavar sobre les unions, a fi de mantenir les seues funcions essencials, ser desmuntable i expansible. Afonem els claus repartits al llarg del llistó i tallem els caps, de manera que fem unes puntes que apunten el just per a clavar el llistó de vidre, sense sobreeixir. Estenem un fil prim de cola sobre cada costat del bastidor i el seu llistó de vidre corresponent, procurant estendre-la per la seva superfície de contacte i esperem uns minuts perquè la cola mossegue. Encarem el llistó de vidre sobre el llistó, comprovant el llarg i extrems, i anem colpejant de poc a poc amb la massa fins a portar-lo al lloc. En cas necessari, o si no voleu claus, ens ajudarem durant el colat amb la pressió d'unes pinces o sergents. Una altra manera de col·locar el bordó és encolant primer per a després clavar amb una màquina pneumàtica amb l'ajuda del tècnic responsable. Sempre se sol acabar la peça amb un escatat. Comprovem que les unions del bastidor continuen sent regulables una vegada col·locat el bordó. Finalment li col·locarem estacons de manera que queden bé subjectes, per si ocasionalment necessitem regular l'ample del bastidor. Una vegada acabada la pràctica, replega i revisa l'àrea de treball i eines, gestionant adequadament els residus que hagis generat. Generalment caldrà donar-li una solució aïllant de cera verge dissolta en aiguarràs, abans d'entelar el bastidor. Així, en cap cas, podrà pegar-se la tela. Posteriorment ho imprimarem per a pintar-ho, en funció de la tècnica i qualitats estètiques que estiguem cercant. Aprendre aquest procés millorarà la teva qualificació i capacitat d'elecció i guanyaràs en independència. Et servirà per a fer els teus propis suports flexibles de dimensions i característiques estètiques personalitzades.